Bona tarda, gràcies per la vostra assistència. Bé, avui és una altra conferència d'aquest cicle que n'hem dit contra la barbària nazi. És la segona d'aquestes conferències. Tenim entre nosaltres l'Assumpta Montellà. L'Assumpta Montellà és llicenciada en Història Moderna i Contemporània. Sobretot és una gran recercadora de la història més recent, de la nostra història més recent, de la nostra memòria, però té una part molt interessant, potser que molts de vosaltres coneixeu, que és la dinamització. És a dir, com es dinamitza, com s'explica als infants. Em deies que ara aquí hi ha gent gran, sí, però també ho fa amb gent jove. És a dir, ens interessa a tots conèixer aquesta part d'història. Jo ara em remetré a unes paraules que en el seu llibre La maternitat d'Elna, que justament és la primera recerca important que va fer i que va donar lloc també al primer llibre, si no vaig malament, amb un subtítol a mi que m'agrada molt, Bressol dels exiliats. La maternitat d'Elna, Bressol dels exiliats. Doncs aquest primer llibre hi ha un pròleg d'en Josep Maria Soler Sabater que diu, parlant de l'Assumpta Montellà, ha parlat amb pagesos, masovers, gent que treballava al bosc, pastors, mestresses de casa, ferrers, funcionaris, ferroviaris, carters, cafeters, militars d'una banda i de l'altra del conflicte fratricida amb la gent més diversa, amb persones que eren passadors de fugitiu per diners o per fraternitat humana, amb testimonis presencials de l'èxode més gran de la història de Catalunya. Aquesta crec que és l'Assumpta Montellà, aquesta persona que contínuament està buscant a veure què em diu aquesta persona, com puc aconseguir això. Crec que la conferència els agradarà. La deixo amb tots vostès, l'Assumpta Montellà. Gràcies. Bé, doncs començarem amb aquesta conferència i realment quan sento les paraules de Josep Maria Soler Sabater sí que és cert que moltes vegades ell m'ha fet esment de com jo intento arribar a la història a través de la gent del carrer, de la gent que en teoria no surt mai en els llibres d'història. Potser aquest és el meu tret més diferencial, perquè intento que a través de la memòria oral, que no sempre és rigorosament acadèmica, intento trobar les històries més petites, menudes, anònimes, perquè jo tinc la teoria que amb la suma de tantes històries acabes fent la història col·lectiva d'una generació. Amb el tema que ens ocupa és l'exili republicà. Sabíem fil per randa l'exili de persones conegudes. Coneixíem l'exili de Pompeu Fabra, de Mercè Rodoreda, d'Antoni Rovira Virgili, del president Companys, i així podíem anar donant noms de molta gent il·lustre que va haver de marxar del nostre país. Però en canvi no coneixem pràcticament res de les persones que eren del carrer, el que podrien ser els vostres pares, els vostres avis, els vostres oncles. Aquesta gent va marxar també, molta pena, molta tristesa, i quan a vegades estàvem recopilant informació, em mirava aquelles fotografies com aquestes que tenim aquí darrere, i jo pensava, aquesta gent també té històries. Però només els fèiem servir per poder fer estadístiques. 300.000 van passar per l'Alt Empordà, 85.000 van passar pel Coll d'Ares, 50.000 van passar per la Guingueta d'Ix, i només serveixen per fer estadístiques? Per a mi és important recuperar la història més anònima, perquè jo sempre segueixo la teoria d'un gran filòsof, Walter Benjamin, que ell sempre diu que el més important és intentar recuperar la història dels que no tenen nom. Per tant, vaig per aquests justament, pels que no tenen nom. Això vol dir que me n'he de refiar de la memòria oral, sempre contrastada amb els arxius per veure el context històric correctament, però això em porta a moure'm pel carrer. Un dia meu de feines, agafar el meu cotxe, la meva gravadora, i començo a bellugar-me per allà on hi ha la gent gran, residències geriàtriques, hospitals, clíniques, cafès i bars de poble, i començo a preguntar. D'entrada, quan veig a la gent gran per l'edat, ja he après fa temps que quan vull parlar amb ells no parlo mai de la guerra civil, no comencem mai per la guerra civil, perquè si ho faig començo amb el peu, perquè ja fa molt de temps que veig que quan dic guerra civil tothom es tanca com una closca, no en volen parlar de la guerra, perquè a ningú li ve de gust recordar ni les morts, ni la misèria, ni la gana, i també perquè la gent gran venen d'un silenci. Venim d'un silenci antic i molt llarg, ja ho sabeu, i no és només el títol d'una cançó del Raimon, és una realitat. Per tant, ja he après fa temps que quan parlem de la guerra, no dic la guerra, no, ja sortirà la guerra, sinó que parlem d'una mica de tot i d'una mica de res. Parlem dels fills, parlem dels nets,
parlem dels que manen, dels que no manen, parlem del Barça, això és fantàstic, perquè quan parles del Barça se t'obren totes les portes i així, mica en mica, la gent et va coneixent. També hi he après alguns trucs, com per exemple que quan vaig a un casal d'avis i veig que estan jugant una partida de cartes, sé que no puc interrompre aquella partida amb les meves preguntes. I ho faig, començo amb mal peu. Em quedo mirant discretament i quan se'm giren i em veuen em diuen estàs aquí? Vols mirar o també vols jugar? I m'ho diuen murris perquè em diuen si vols jugar són 5 cèntims la partida. I jugo. He hagut d'aprendre a jugar al dòmino, la botifarra, el labarisc, el 7 i mig, el remic, el cinquet, el 5 quilo i així, a mica en mica, la gent em va coneixent. Com veieu, la meva feina no és gens avorrida. El Soler Sabater a vegades fa broma perquè em dius ara què estàs fent exactament? Perquè és que em sorprèn sempre. I el primer dia no fem res, el segon juguem a cartes, el tercer parlem del Barça. El quart dia, quan em tornen a veure, em diuen i encara ets aquí? I per què vols que t'expliqui la meva vida? Si la meva vida no interessa a ningú. Si sempre manen els mateixos, si no arreglarem res, si aquells que no hi són ja no tornaran. I quan arribem a aquest punt és quan els dic justament per aquests que no hi són, vostè m'hauria d'explicar la seva història, perquè quan vostè falti, si jo no escric negre sobre blanc això que vostè sap, ho acabarem oblidant, perquè tots naixem, vivim i morim. L'única cosa que no mor mai és la paraula escrita. És aleshores que se n'adonen que recuperar aquest passat és important, encara que faci mal. I la propera vegada que em veuen em diuen mira, que sabia que vindries i he preparat una caixa de sabates que tinc guardada a les golfes que està plena de fotografies antigues, de retalls de diari de l'època, de cartes d'aquell temps, coses que no llencen mai, perquè allò és la seva vida. A l'altre dia, fa només 2 dies, vaig anar a una conferència i una senyora gran em va dir li faig el millor regal que li puc fer. Em va donar una capsa i a dintre hi havia totes les cartes del front del seu pare. Allò em va emocionar moltíssim, perquè em va dir jo estic malalta, d'aquí 4 dies ja no hi seré i els meus fills segurament llançaran tot el que trobin a casa. Abans de que ho llencin, vostè sabrà què fer-ne. Porto dies llegint aquelles cartes. Aquesta és la meva feina. I també sé que quan arribo a aquest punt, les meves preguntes no són fàcils de contestar. Quan veig un exiliat li pregunto vostè per què va marxar? I quan va marxar qui es va endur? O qui va deixar? Què va posar dins la maleta? I quan va marxar cap a França quin camí va fer? I com el va fer? A peu? Amb cotxe? Amb camió? Amb carro? Amb bicicleta? I quan va arribar a la frontera què li varen fer? I per què s'ho va deixar fer? I per què van tornar els que van tornar i per què no van tornar els que no van tornar? Com veieu, són preguntes una mica difícils, però perquè entengueu millor quina és la meva feina, deixeu-me que comparteixi amb vosaltres 2 testimonis, els quals jo vaig aprendre perfectament el que era l'exili. El primer d'ells era un oficial republicà, tinent de la República. Havia perdut la guerra, per tant havia de marxar. Si es quedava segur que l'empresonaven. La primera cosa que va decidir és que el que més estimava, la seva dona i la seva filleta de 4 mesos es quedarien a Barcelona, perquè potser allà on anirien no els podria protegir prou. Ell va pensar, jo m'avanço, miro el panorama i després ja els vindré a buscar. Per tant, va arribar a casa seva amb aquella pena a l'ànima, deixava el que més estimava. Va arribar a casa seva, va agafar una maleta, la va començar a omplir de roba, és la primera cosa que fas quan marxes a correcuita. Pobre, va veure que la maleta estava tan plena que no li tancava. La va començar a buidar i just en aquell moment se'n va adonar que havia d'agafar coses que formessin part d'aquell món que estava a punt de deixar enrere. Va veure que els 4 llibres que el seu pare li havia deixat abans de morir. Em va dir amb un fil de veu, el meu pare era poeta. I va posar un parell de llibres amb record del pare dins la maleta. Se'n va anar fins a la seva habitació, de la tauleta de nit va agafar la fotografia del dia del seu casament i la va posar dins la maleta. I va marxar a correcuita. El venia a buscar un camió del seu regiment que el duria fins a la frontera. Em va confessar que va estar plorant tota l'estona en aquell camió, fins que va deixar de perdre de vista la porta de casa seva, el seu barri, el seu carrer. I després per la carretera de la costa, la que anava de Barcelona a Girona, anava plena de gent, plena de gom a gom. El tret de sortida havia estat el 26 de gener de l'any 1939, quan les tropes franquistes entraven a Barcelona. Tothom marxava amb el poc que tenien al damunt. Hi havia gent que s'enduien matalassos lligats al cap, mocadors de fer farcers plens de roba, coixineres amb menjar. Diu, però el que més em va impressionar d'aquella gentada va ser el seu silenci. I torna a sortir el silenci. El silenci dels vençuts, em deia. Un silenci que només era trencat pel soroll dels avions bombarders que anaven i venien una i una altra vegada. No entenien per què ens bombardejaven, em deia. Ells ja havien guanyat la guerra a Catalunya.
però cada cop que s'apropaven els avions havíem de saltar del camió i amagar-nos sota els arbres de la carretera i esperar que caiguessin aquelles bombes. Després veia gent ferida a terra, no els podies ni ajudar. Com a molt agafar-los, arrepenjar-los amb un arbre i continuar. Continuar amb aquell camió nosaltres érem uns privilegiats, em va dir. La majoria de gent anava a peu. Vam anar amb el camió fins que es va acabar la benzina. Després a peu, com tothom. Plovia, feia dies que plovia aquell febrer del 39, gener-febrer del 39. I tothom anava buidant la maleta a cada revolt perquè pesava massa i això marcava el camí de l'exili. A banda i banda de carreteres hi havia maletes obertes, roba escampada, papers que voleiaven, gent que cremaven petites fogueres, documentació que els podia comprometre, animals que anaven perduts amunt i avall desorientats. I jo també anava buidant la maleta a cada revolt perquè pesava massa. I quan vaig arribar en aquella ratlla invisible que és la frontera, em deia, em vaig adonar que duia la meva maleta buida, buida com la meva vida. I li dic això perquè entengui una cosa, em deia. La vida, la guerra és molt destructiva, evidentment que ho és, però l'exili encara ho és molt més, perquè l'exili et pren el poc que t'ha deixat la guerra, et pren la família, et pren el poble, et pren el país, et pren el passat, el present i el futur. T'ho pren tot. I quan arribes davant d'aquella ratlla vas lleuger d'equipatge i les poques coses de valor que dus al damunt, una aliança de casament, una medalla, ho has de canviar en aquells 4 especuladors que es col·loquen a la frontera, aquelles màfies que sempre hi han, que et canvien allò que portes per tu valors per una mica de pa sec i florit perquè alguna cosa has de menjar. Això és l'exili, senyora, em va dir. No són només xifres ni estadístiques com vostè m'explica. L'exili és un sentiment que ho has perdut tot. Absolutament tot. Va ser una bona lliçó i només escoltant. Però encara hi ha un altre testimoni que em va frapar molt més. Era un senyor que era de Montornès del Vallès. Havia hagut de marxar correcuita del seu poble perquè només era el president de l'associació sardanista del seu poble. Em va dir, ja m'havien avisat, que quan entressin els altres em podien pelar, em deia textualment, perquè era rojo separatista. Va marxar a correcuita cap a França, va anar per Argelers, es va escapar i es va infiltrar amb la resistència francesa perquè volia lluitar contra els nazis, perquè tenia l'esperança que quan els aliats guanyessin la guerra entrarien a Espanya per fer fora Franco. Però això no va passar, ja ho sabeu, i es va quedar amb un pam de nas. Quan va acabar la Segona Guerra Mundial es va quedar a França, es va enamorar d'una noia francesa, s'hi va casar, va tenir 2 filles i tot i així va estar molt vinculat amb temes de la memòria històrica perquè formava part d'una associació d'exiliats que hi ha a la Catalunya Nord que es diu FRI, Fills i Filles dels Republicans de l'Èxode Espanyol. Jo hi anava sovint a veure'ls perquè tenen un bon arxiu i bones fotografies i m'encantava parlar amb ell. Era un home que tot i que t'explicava sempre desgràcies tenia un bon sentit de l'humor. Sempre em deia, Assumpta, quan hagis de venir avisa'm, perquè em preparava un plat de figues seques que no m'agraden i un got de vi de Banyuls, que tampoc m'agrada. Però m'ho feia prendre i se n'enreia. Un dia li vaig dir, escolta, per què no tornes a Montornès? Franco ja fa molts anys que és mort. Allà ningú et busca. De fet, ningú busca ningú. I em va dir, no, jo només tornaré quan vingui la Tercera República. Li vaig dir, però què dius, home? No veus que amb els reis que tenim? Bueno, ja l'han canviat, però si fa no fa. Estem allà mateix. Amb aquests reis que no marxen ni mago calenta no podràs venir mai. No tindrem una Tercera República. I em deia sempre, i perdoneu-me l'expressió, sí, aquests borbons són cabrons, perdoneu. Però ho deia així mateix. Us la imagineu, no? Diu, no marxaran, no marxaran, no? Dic, no, clar que no marxaran. Ho tenim molt fumut, això de la Tercera República, Ni tu ni jo ho veurem, li deia. I sempre reiem. Un dia em va avisar la seva filla gran i em va dir, t'he de donar una mala notícia. El pare ha mort aquesta nit per culpa d'una embòlia que no ha superat. I et volíem avisar perquè sabíem que éreu amics i potser vols venir al seu funeral. I també hem pensat que, com que a tu t'agrada molt escriure, per què no li fas un petit escrit a moda de comiat i ho llegim en el seu funeral? A ell li hauria fet il·lusió. I així ho vam fer-ho. I quan ja anàvem de l'església cap al cementiri vaig veure que les seves filles damunt de la caixa de morts del seu pare col·locaven un petit paquetet. Des d'on era no vaig entendre bé el que era aquell farcellet, però era una cosa important per tota l'emoció que hi havia en aquell gest. Quan vaig marxar li vaig preguntar a la filla gran què és aquell paquetet que ha posat damunt la caixa del pare i em va dir, tu saps que el pare era de Montornès del Vallès. El pare sempre ens havia explicat que el dia que va marxar cap a l'exili només li van donar 10 minuts per agafar el que fes més falta. I ell sempre ens deia, que agafes en 10 minuts, que t'endús en 10 minuts, quan saps que potser no tornaràs mai més.
Diu que anava amunt i avall de la casa buscant alguna cosa de valor, no sabia què agafar, pobre home, fins que finalment va sortir al darrere de la casa. Allà fora hi tenia un petit hortet, res de l'altre món, unes quantes tomaqueres, unes mongeteres, un parell d'enciams, jo què sé. Però es veu que aquell hort era la seva vida, s'hi passava totes les hores del món. Diu que se'n va adonar que potser no tornaria mai més a veure aquell hort, i amb aquella impotència, aquella pena, va agafar un tros de terra de l'hort i la va apretar ben fort a la mà, i quan va obrir la mà tenia la terra compactada a les mans. I amb un gest inconscient, sense pensar-s'ho massa, va agafar aquell tros de terra, el va embolicar amb un mocador de butxaca i va marxar cap a l'exili. Sempre havia guardat aquell tros de terra de Montornès, i com que suposo que va entendre que això de la Tercera República anava per llarg, havia deixat dit a la seva família que el dia que es morís, si no havien tornat a casa, aquell tros de terra se l'enduia ell. Aquell dia, quan anava cap a casa, vaig entendre una cosa importantíssima, que la pena de l'exiliat és l'enyorament, perquè estan desarrelats, perquè no són ni d'aquí ni d'allà. No són d'aquí perquè el país que van deixar enrere està tan canviat que senzillament ja no existeix. Aquell 1939, d'aquella gent, qui sap on para? I no són d'allà perquè moltes vegades en el país d'acollida són considerats ciutadans de segona categoria o de tercera. Sabeu que els deien a molts, no? Espanyoles de mierda. Això és el que passaven a l'exili. Per tant, tota aquesta gent, de fet, només tornen quan es moren. Això és l'exili. Per tant, sabent tot això, anant més enllà de les dades empíriques, anant més enllà de les dades acadèmiques, amb aquest sentiment, escoltant a la gent del carrer, vaig seguir les seves petjades de tantes persones com vaig poder trobar i totes coincideixen que anaven cap a França amb aquella esperança de que arribarien a la França de la llibertat, fraternitat i de la igualtat. Ja ho sabeu, França, capdavantera dels drets humans, França, una república com la nostra. I es van trobar amb una desagradable sorpresa, perquè la primera paraula en francès que van aprendre va ser allez, allez. Un ale-ale despectiu, un ale-ale amb un cop de culata, un ale-ale donada per aquells senegalesos que feien la feina bruta dels carcellers dels francesos. I quan dic França vull dir el govern francès. No em refereixo a la societat civil francesa, perquè aquí va haver-hi de tot. Gent que va tancar finestres i gent que va ajudar i molt. Però el govern francès realment va tenir un paper molt galdós amb aquesta història. El per què d'això? Primera, per què hi havia aquests senegalesos a la frontera que estaven entrant a l'Àfrica? Per què estaven allà? Què feien aquells senegalesos a la frontera francesa? Per entendre això ens hauríem de remuntar una mica enrere, perquè el govern francès, quan veu que la república perd la batalla de l'Ebre, ja s'ho veu venir el que passarà, que la gent fugirà cap a França i avisa Juan Negrín. Juan Negrín els diu, tranquils, com a molt arribaran 50.000 persones. Evidentment, Negrín va dir això per intentar retardar el problema. I la veritat que va passar, no en van arribar 50.000, en van arribar 500.000, exactament 476.000 persones, perquè no marxava només la gent del carrer, marxava tropa republicana en retirada, marxava gent que anava armada, eren persones que havien perdut una guerra, per tant no tenien res més a perdre, podien matar, podien robar, podien violar. Ja sabeu que les grans multituds espanten molt els estats i de seguida van començar a pensar que havien de prioritzar la seva seguretat nacional i d'entrada la primera reacció va ser tancar fronteres, des de Puigcerdà fins a Portbou, i aquí no entra ningú. Això va provocar la... I formar camps de concentració. Sí. Sí? Farem un debat després. Us demano ara que deixem les opinions pel debat de després. No, però veig que aquest senyor està totalment al dia de tot. Sí. Va ser així doncs que van tancar la frontera, si més no per parar aquell primer cop. I què passava? D'entrada el primer problema, la multitud, que es anava pilonant en aquella sortida, que no hi havia res, que no podien passar, que era un cul sense sac. Però el problema venia després des de dalt, perquè els avions franquistes continuaven bombardejant i bombardejant i bombardejant. La concentració més gran de gent que fugia era per l'Alt Empordà, i ja sabeu que a Figueres li diuen la Guernica catalana, perquè va ser molt bombardejada. I les bombes dius, mira, tires la bomba i no veus a qui mates, si és que tens algun problema de consciència. Però aquells avions encara feien una cosa pitjor, que era matrallar. Matrallar vol dir baixar amb vol rasant i començar a matrallar aquella gent que s'escampaven pels vorals de les cunetes de les carreteres, com si fossin formigues espantades. Mireu, fa poc vaig trobar un senyor gran que viu a Figueres, justament. Un senyor gran que era un nen de l'exili. Em va dir que havien marxat cap a l'exili. Ell tenia uns 12 anys, la seva germana 6 anys, i la seva mare els va anar a portar cap amunt, cap a la frontera. De fet, fugien. El seu pare duia un d'aquests camions de l'exèrcit i s'havia avançat. Havien quedat que intentarien trobar-se per allà a la ratlla. Va ser així que van començar a tirar cap amunt, des de Figueres cap al Pertús.
Pel camí, diu, van trobar més dones i més criatures i es van anar ajuntant tots per anar cap amunt. Van veure un avió a dalt del cel, petit, petit, petit. Van pensar que aquell avió no els hi faria res, no se sentia ni el seu motor i van continuar caminant. Diu, però de cop i volta aquell avió va baixar en picat i va començar a metrallar, a volar molt baix. Les nostres mares de seguida van veure que no teníem temps d'amagar-nos i van cridar desesperades, tots a terra, tots a terra. I elles farien d'escuts humà. Jo només, diu, vaig tenir el temps de mirar cap enrere i vaig veure aquell gran avió que ens enforquillava. Amb aquell so, em deia, i encara em feia taca, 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 taca. Vam quedar sota els cossos de les nostres mares quan l'avió va acabar de passar. Les nostres mares no es van aixecar. De les 4 n'hi havia 2 de ferides i 2 estaven mortes. La meva estava morta. Va ser així que la gent ens va empènyer cap amunt. Anàvem desorientats. Allò em va dir, allò no ho oblidaré mai. I mai més he pogut fer el tram de carretera que va de Figueres fins al Pertús, perquè sé el lloc exacte on van matar la meva mare. Allò em va dir, no ho perdonaré mai. I encara m'ho explicava amb llàgrimes als ulls. Això també ho veia el govern francès i va decidir que obriria la frontera de manera intermitent, unes hores al dia, perquè passessin dones i criatures per una qüestió humanitària. Però això no arreglava gran cosa, ja ho sabeu. I finalment, a finals de gener, primers de febrer, obre fronteres i que entri tothom. Tropa republicana també. Abans els desarmaven, evidentment, a la frontera van començar a entrar la gent. Veieu aquestes fotografies? Realment m'impressionava moltíssim, perquè aquesta gent realment anaven totes esperant aquestes dones i aquestes criatures i van anar entrant, però abans el govern francès havia pres una resolució, com dèiem abans, se'n va anar a l'Àfrica, al Senegal, a la seva colònia, i va agafar tants senegalesos com va poder, els hi va posar un uniforme de gendarme amb un fusell i unes ordres molt clares. Qui no dugui papers hauran de ser apartats. Aquests són uns indocumentats, aquests són els perillosos, aquests són els indesitjables. Aquests havien de ser apartats de la multitud, però què passava? Que la gran majoria de gent no duia papers. Només duien papers els polítics, els intel·lectuals. Per tant, la gran majoria de gent, aquests no duien res. O què es pensava el govern francès? Que la República Espanyola donava els passaports i els salts conduïts aquí a la plaça de Catalunya, que la gent anés pujant amb ordre, amb silenci? No, què va, ja ho sabeu. Va ser un cames, ajudeu-me a córrer, salve si quien pueda, com deia aquell bon home. Per tant, això va ser realment una autèntica clatellada per aquella gent que esperaven una altra cosa del govern francès. Van ser portats directament a l'únic lloc on hi havia tanta gent, que eren les grans platges. La primera, la platja d'Argelers, i després omplirien la platja de Sant Ciprià, Sant Cebrià, i després la del Barcarès, i finalment les planes de Ribes Altes. La gent que arribava en aquella platja d'Argelers, la primera, es pensaven que trobarien menjar, aigua potable, assistència mèdica, barraques per aixoplugar-se d'aquell fred, d'aquella pluja, d'aquell vent. Però quan van arribar allà van trobar una immensa platja plena de sorra i tramuntana. Una tramuntana i un fred que aixecava la sorra que es clavava com 1000 agulles a la pell. Una tramuntana que no es deixava ni avançar, ni caminar, ni gairebé respirar. Vam veure que allò seria molt dur, però potser era perquè tot era massa provisional, potser les coses millorarien. Aquests guàrdies senegalesos els tenien a ratlla, sempre amb aquell ale, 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 ale. Al cap d'una setmana en aquella platja ja hi havia 100.000 persones. 100.000 persones, això és moltíssima gent. I aquells senegalesos no donaven a l'abast de controlar tanta gent. Van veure que arribaven uns camions, es pensaven que els hi portaven menjar i aigua potable, però d'aquells camions no van baixar res de menjar, sinó que van baixar metres i metres i metres de filferrades i els van començar a encerclar com si fos una gran presó sense sostre. No entenien per què els aïllaven de la població civil francesa, però van quedar allà tancats. Entremig d'aquestes 100.000 persones hi havia un escriptor important, l'Agustí Bartra, de Terrassa, que ell explica en el seu llibre el moment de les filferrades. Diu, en el nord ens han posat filferrades, en l'oest ens han posat filferrades, en el sud ens han posat filferrades, però davant encara ens quedava el mar, diu. El mar sempre és poètic, ja ho sabeu, però era un mar gris, negre, fosc, com el futur d'aquella gent. Al cap d'uns dies van arribar els camions i aquesta vegada sí que els hi van portar menjar. Menjar era pa sec, peles de patates, peles de taronges i peles de plàtan. I els hi tiraven tot això per damunt de les filferrades, com aquell que tira el pa a les gallines, i tots tenien tanta gana, pobrets, que s'abrallaven els uns amb els altres, i els guàrdies se n'enreien, i els esperonaven, aviam que agafava el tros de pa. Ells veien que això era indigne, però tenien gana. Malgrat tot, van decidir que això no podia tornar a passar.
que malgrat que estiguessin tancats com a gossos, que eren persones i que podia més la dignitat que la gana, em deien que quan t'ho prenen tot encara et queda la dignitat. L'endemà, quan van arribar els gendarmes, els van demanar que es donessin només al pa i a la mà, que les peles de les altres coses que ho llencessin els gossos, que ells eren persones, persones lliures. Diu que els gendarmes ho van entendre i van fer formar en fila índia, amb ordre, en silenci, amb dignitat, davant dels camions, i els hi van donar el pa a la mà com a persones. Em van dir, va ser la nostra primera victòria. L'endemà diu que els hi van millorar el menú, i m'ho diuen amb una certa sorna, diu, perquè ens van portar llenties amb sorra, i bacallà sec i arengades. La gent gran de les llenties en diu les pastilles del doctor Negrín, i de les arengades en diuen guàrdies civils, ja ho sabeu això, oi? Per tant, van dir, saps el que és menjar arengades 1, 2, 3, 4, 5 i que no tinguis aigua? M'expliquen sempre. Prova de menjar arengades sense aigua. En allà a Argelers no hi havia ni gota d'aigua potable, només al mar. Van demanar aigua amb gibrells, aigua amb cisternes, aigua amb galledes, aigua. Finalment van arribar els gendarmes que portaven unes bombes d'aigua, que són aquells pals llargs que claves a terra i bombeges l'aigua del subsol. Diu, però van ser tan incompetents que van clavar aquelles bombes tan a prop de l'aigua de mar que quan bombejaven l'aigua sortia salada. I no hi havia més aigua que aquella. Hi havia les plagues de sarna, de polls, de puces, de conjuntivitis, les rates, tot feia feix. Mireu, fa poc vaig anar a una escola, a un institut, i explicàvem això, justament això, asseguts tots en la sorra d'Argelers. Feia una mica de fred i queia un xirimiri, plovia una mica, però ja els hi anava bé ja, perquè es fiquessin en la pell d'aquella gent. I va passar un senyor gran, passejant el gos, se'n va quedar escoltant. I va haver un moment que em va preguntar, madame, puc intervenir? I vaig dir sí, tots de vostè. I els hi va dir en un francès acatalanat que era fill d'exiliats, que la primera vegada que havia arribat en aquella platja més o menys tenia la seva edat, 16 anys, que van arribar, doncs, venien de l'Aragó i van arribar a la frontera ell, la seva mare i el seu pare. Diu, la meva mare ja estava malalta. Quan vam arribar a la frontera, els gendarmes es van dir, els homes amb una banda, les dones amb una altra, els nens petits amb la mare, els més grans amb el pare. Diu, com que era canijo, i va fer així. Diu, em vaig quedar amb la meva mare. Diu, però la mare estava molt malalta. I el pare em va dir, ara tu ets l'home de la casa, per tant, cuida de la mare. Diu, la mare estava tan malalta que es va vendre la seva anell de casada, l'aliança, per una ampolla d'aigua. Quan vam arribar a la platja, al cap d'uns dies es va vendre les arracades de l'àvia per un pa de pagès. Ja no li quedava res més i no sabíem què fer i cada dia estava pitjor. Me'n vaig recordar del que m'havia dit el meu pare i vaig veure passar un gendarme i li vaig dir, Messier, s'il vous plaît, una mica d'aigua per la meva mare, que està malalta. El gendarme diu que se'l va quedar mirant i li va dir, aigua? Em demanes aigua? Li va ensenyar el mar i li va dir, no te l'acabaràs l'aigua. Quan va acabar de dir això, aquell home es va esfonsar, es va posar a plorar. Els alumnes també van quedar molt tocats. Alguna noia també es va posar a plorar. Una pobreta es va aixecar i el va anar a abraçar. Va ser un minut llarg, intens. Quan ens vam asserenar tots plegats, li vam preguntar, i vostè? Vostè on viu? I ens va dir, aquí, a Argelers. Argelers? Després d'aquest dramón que ens acaba d'explicar, encara viu aquí? I ens va dir, sí. La meva mare es va acabar morint. El meu pare l'havia vist allà al fons diverses vegades, però va haver un dia que van venir a buscar homes per fer la línia Maginot i se'l van endur. No va tornar mai més, suposo que es devia morir. No sé on està enterrat, si és que algú el va enterrar. Va venir la barema i van demanar treballadors per anar a fer la barema aquí a Banyuls. Jo em vaig apuntar. Vaig anar a parar amb un matrimoni gran que em van tractar molt bé. Va venir la Segona Guerra Mundial, les coses es van complicar i em vaig quedar amb ells. I quan va acabar la guerra em van dir, si vols queda't amb nosaltres et podem cuidar. Eren bona gent, em van fer de pares i m'hi vaig quedar. Aquí vaig créixer, aquí em vaig casar, aquí tinc els meus fills i els meus nets, els hi va dir. Quan va acabar, recordo que amb els alumnes els vaig preguntar, aquesta història és potent, oi? I em van dir, sí. Dic, però potser s'ho ha inventat, potser ho ha somiat, o pot ser veritat. Per tant, hem de contrastar el que ens diuen amb les hemeroteques, amb els arxius. Anem a Perpinyà, a l'arxiu departamental, aviam què diuen les hemeroteques de l'any 39, aquí a França. I van començar a llegir, sí, França tenia un greu problema, esperaven només 50.000 persones i en van arribar 500.000. Aviam que és el guapo correcte, això.
A més, veien venir la Segona Guerra Mundial, no anaven equivocats, en menys d'un any van ser ocupats pels nazis. Per tant, veien venir escassetat de tot, de menjar, de territori, de feina. Ara haurien de convertir en aquella gent, tota aquella escassetat, havien arribat en el pitjor moment. A més, vam llegir una columna d'un article d'opinió que posava els pèls de punta, deia més o menys, i aquests que venen, qui són? No, són republicans que han perdut una guerra. Ah, i perquè han perdut una guerra fugen? Oh sí, és que si es queden els maten. Ah, i els hem de cuidar nosaltres? Sí, perquè clar, aquests no saben on anar. I aquests porten alguna cosa? No, aquests venen un mal al davant i una mà al darrere. Però què passa? No, és que són refugiats i els refugiats mai sumen, els refugiats sempre resten. Ah, i els hem d'alimentar nosaltres. Aquests venen d'una guerra, ens poden portar la seva guerra cap aquí a casa, eh? És que aquí també som al sud de França, aquí també som pobres. Ara els hem d'alimentar? No. Si hem perdut una guerra és el seu problema, que se'n tornin enrere filferrades, que no passin. Us sona això? Oi que sí? L'única diferència és que les fotografies dels exiliats són en blanc i negre i les dels sirians d'avui són en color. Però exilis, continuen havent-hi exilis. Sempre hi ha exilis. I què hi ha pitjor que un exiliat? Què hi ha pitjor que un refugiat? La dona d'un refugiat, la dona d'un exiliat. Perquè les dones no van soles. Les dones sempre han de portar al seu costat les seves criatures que han d'alimentar, que han de protegir. I per tant vaig començar a pensar en clau femenina. Què passava en aquella platja d'Argelers? Les dones d'allà com s'ho feien? Vaig començar a remenar aquelles capses plenes de records de dones d'Argelers i una d'elles guardava, amb les seves capses plenes de records, un petit xiulet de canya. Si veu aquestes canyes de la riera, doncs havia fet un forat i era un xiulet de pastor, no sé si no heu vist mai cap. I li vaig dir, què és això? I em va dir, això és un xiulet de la platja d'Argelers. En aquell moment no n'hi vaig donar massa importància, no vaig fer més preguntes, però cap d'uns mesos més tard, parlant amb una altra dona que també havia passat per Argelers, guardava el mateix xiulet. Aquest era més llarg, més prim, la canya era com un llapis, però era el mateix sistema. I li vaig dir, aquest xiulet és d'Argelers. I em va dir, sí, com ho saps? Dic, perquè és el segon que veig. Per què el fèieu servir? Amb aquesta dona ens coneixíem bastant i no li era cap problema explicar-me la seva història. I em va dir, tu saps que la mare sempre es preocupava pel meu germà petit perquè agafava febre, perquè en el camp d'Argelers hi havia molts soldats de la batalla de l'Ebre que havien pujat amb tifus i el tifus s'escampava ràpidament. Si no tenies medicament pel tifus, aquells nanos duraven 4 dies. Cada cop que el meu germà li pujava la febre, la mare se n'anava tota sola cap a les reixes on hi havia els soldats que ens vigilaven. Quan un soldat veia una dona sola a la reixa ja sabia el que volia. La mare es prostituïa amb els soldats, no a canvi de diners, sinó a canvi de medicaments pel meu germà. O era això o era res. Nosaltres érem nenes i ho veiem tot. I les nostres mares sempre ens deien, no, mai a la reixa. I ens feien aquests xiulets amb les canyes de la riera de la platja i ens els penjaven al coll amb un cordill i ens deien, i si algun dia aneu a la reixa i us acorralen, agafeu el xiulet i xiuleu. Això era el xiulet, no era per passar l'estona. Això no surt en els llibres d'història. Això només ho coneixes quan trepitges territori i comences a remenar capses plenes de records. I la següent pregunta va venir molt ràpid perquè jo havia acabat de tenir la meva filla i em veia jo allà, en aquella platja, aquesta fotografia del París Maig. Jo em veia així. Què passava amb la meva criatura? Què passava jo? Què hagués fet allà? I vaig començar a preguntar, hi havia embarassades a la platja d'Argelers? I em van dir, sí que n'hi havia. I aquestes parien directament a la sorra. Uala, a la sorra. Però això no era el pitjor, em van dir, perquè ja saps que els nens, si no venen de cul, tard o d'hora acaben sortint. El problema venia després, perquè aquelles dones no tenien llet, no els hi pujava la llet, perquè estaven molt primes, estaven més primes que una canya. I si haguessin tingut aigua potable, que era escassa, o llet en pols, que encara era més escassa, podien haver tingut biberons que no van poder fer gairebé mai. Per tant, és fàcil que entenguis que un nen nascut en aquella platja, si no sortia d'allà dins, al cap de 15 dies es moria, de gana o de fred. I no només els nounats, sinó els més petitons, aquests que veieu aquí darrere, eren pell i ossos. Vaig voler saber quants nens havien mort a la platja d'Argelers l'any 1939 fins a l'any 1940 i em vaig esgarrifar. La xifra s'enfilava fins a un 90%. Això només fa 4 dies, 4. I a 200 quilòmetres de casa, que estem aquí tocant la ratlla. Per tant, vaig pensar que això s'havia d'explicar com a dona, com a mare i com a historiadora, perquè si no, aquestes dones, aquest 90% de mares, s'acabarien morint i llavors és com si no hagués passat. I llavors venen els nostres fills, els nostres nets, que es pensen que la llibertat que avui la tenim regalada. I no, han de saber que hi ha molta gent que ha picat pedra, hi ha molta gent que s'ha quedat pel camí.
Per tant, vaig anar a buscar aquestes dones. Si no les trobava, jo no podia escriure. Aquestes dones, la que tenim a la fotografia, qui eren aquestes dones? Què em podien explicar elles d'aquell camp d'Argelers? Això tampoc surt mai en els llibres d'història. Només serveixen per fer estadístiques. I no hi ha dret. Mereixen molt més mereixen. Em vaig endinsar amb una bossa d'exiliats que hi ha a la Catalunya Nord, des de Marsella, Montpellier, Perpinyà, Toulouse. I a mica les vaig anar trobant. Trobar-les és relativament fàcil, perquè totes estaven en casals catalans a l'exili i una et porta a l'altra. Ara, el que no és tan fàcil és que t'ho expliquin, perquè aquelles dones havien après a viure, a sobreviure amb aquell dolor. I ara arribava una persona al cap de 70 anys a preguntar què em deien, que vol que li expliquem què. Recordo que una d'elles em va calar de seguida i em va dir: ara veniu? Ara? Després de tant de temps? Ara us en recordeu dels exiliats? Ara ja heu fet tard. Recordo que jo em vaig rebotar i li vaig dir: escolti senyora, que quan li va passar això a vostè jo encara no havia nascut, m'entén? I em va dir: la que no m'entens ets tu, nena. De no voler saber, tots sou culpables. De no preguntar, tots sou culpables. De voler passar pàgines en blanc, tots sou culpables. I tenia raó, el bo és que tenia raó. Vaig haver de burxar, punxar, preguntar. No vaig respectar silencis. M'havien d'explicar tot aquell drama, aquell 90% de dones. Què passava? Us he de dir que quan arribo aquí sempre m'encallo. Se'm fa molt difícil explicar això. Una dona em va dir: vostè sap el que és un plor de gana? Jo encara el sento cada vespre. La meva nena era petita, em va dir. A mi, diu, se m'havia tallat la llet amb els bombardejos de Figueres i no la podia lletar. I una senyora em va portar darrere les filferrades una mica d'aigua, una miqueta de llet en pols, però allò no va fer gran cosa. I la nena plorava i plorava i plorava. Jo la vaig tapar amb una manta per no sentir-la. I quan portava dies que no la sentia em feia por obrir aquella manta. Quan finalment em vaig decidir, la nena ja feia dies que era morta. Era tan petita, que era com una pallaringa, em va dir. I la vaig llançar a l'aigua. Dones que em deien que les mantes estaven xopes de la pluja i de la humitat d'aquella platja i que feien forats en la sorra i posaven els nadons i els nens petits a dintre aquells forats fent que la sable, la sorra, els hi fes de manta. Però s'ha d'estar molt desesperat per arribar aquí, molt. Una altra dona em va dir: jo tenia la meva filla en un lloc que posàvem els nens més malalts, que sabíem que els hi quedaven poques hores de vida. Els gendarmes ens deien que no volien cadàvers a la platja perquè no volien més malalties i els teníem darrere les dunes, a la platja nord d'Argelers. Jo, la meva nena, feia dies que no obria els ulls i em van dir: vés a mirar perquè és que demà vindran i se l'enduran. Jo no sabia què fer i quan m'hi vaig acostar li vaig posar la mà aquí per veure si encara hi trobava el pols. Diu, aquest gest potser ella va interpretar que era una carícia, no ho sé. Diu, però va obrir els ulls. Va obrir els ulls i encara va tenir la força de que amb la seva maneta em va agafar el dit gros. Aquest gest, quan ha sigut mare, ho diu tot. Em pensava que m'estava demanant que no l'abandonés, però després vaig entendre el que volia. Li quedava molt poc alè de vida. I quan es va fer de nit i ningú em veia, la vaig treure d'allà. La vaig portar amb tot el meu amor fins a les onades del mar. I quan va venir una onada grossa, la vaig deixar marxar. Recordo que li vaig dir: això és fet. I em va dir: què et penses, que sóc una salvatge? Vaig fer el gest més gran que pot fer una mare, que és intentar escurçar l'agonia. Repeteixo, sempre m'encallo, perquè no m'agraden les coses morboses. Només sé que quan arribo a casa, aquells dies, tenia necessitat d'anar a veure la meva filla que dormia en el seu bressol. La meva nena també era petita, molt petita. Havia nascut prematurament, però jo sabia que ella se'n sortiria. A casa em deien que no estava fent el que havia de fer. Estava, en teoria, fent un treball sobre percentatges de gent que havia passat cap a l'exili i m'havia embrancat en un túnel fosc. A casa em deien: el que estàs fent no et portarà enlloc, perquè
estàs fent patir la gent i prou. Però jo els deia, és que aquestes dones es moriran i ningú sabrà res. Hem de deixar negre sobre blanc. M'enteneu? I va ser així, seguint aquest reguer de dolor, que un dia una d'aquestes dones em va dir, però hi havia una noia que ajudava les embarassades, una noia estrangera molt jove que es feia dir senyoreta Isabel. Jo encara no ho sabia, però ja ens havíem topat amb la protagonista d'avui, Elisabeth Eidenbenz, la que va fundar la maternitat d'Elna. De seguida em va xocar aquest testimoni perquè vaig pensar que qui podia ser que anés tan contracorrent, qui podia ser que estigués treballant en favor de la vida. Vaig començar a preguntar, algú recorda una noia? Sí, em va dir una altra. Es feia dir Isabel, però no se'm deia, era estrangera. Em van dir que era una quàquer, em van dir que era una monja, em van dir que era una infermera, em van dir que era italiana, em van dir que era francesa, em van dir que era alemanya. L'única cosa de cert que em treia és que es feia dir Isabel, que era estrangera, que duia un pitxi, sabeu el que és un pitxi? A França ho diuen molt, un pitxi de color blanc net i planxat i una trena embolicada al cap. Això em va donar una pista. Les nostres mestresses no duien aquest pentinat, havia de ser una centreeuropea, però poca cosa més. L'any 2002 vaig anar a una trobada d'excombatents de la República a Cerver. Allà hi havia els vells republicans amb les seves velles banderes cantant la Internacional. Era una trobada que la gent buscava pistes de desapareguts i tothom portava bosses plenes de fotografies i es anaven explicant les seves històries. I vaig veure una senyora gran que xerrava per les butxaques i vaig escoltar que deia jo l'any 39 estava embarassada d'Argelers i vaig pensar, mira, una altra. Li vaig dir, explica'm la teva vida. Em va dir que havien hagut de marxar, eren republicans, i ho van fer peu al tros que quedava fins a la frontera, jo ja estava embarassada, però com vaig arribant a la ratlla ens van dir els homes en una banda, les dones en una altra. Jo em vaig quedar en una zona de dones i criatures d'Argelers. Allà em vaig fer amiga d'una altra dona embarassada i juntes ens vam anar ajudant tant com vam poder. Diu, fins que la meva amiga va parir directament a la sorra i jo la vaig ajudar. Però què vols, aquella dona no tenia llet i aquell nen per més que mamava no s'alimentava, plorava nit i dia de gana, no teníem mantes, fèiem forats en la sorra. Aquella dona anava repetint els mateixos patrons que jo ja havia escoltat i li vaig dir, al cap de poc us va morir la criatura, oi? I em va dir, sí, es va morir i el vam enterrar a la fosa que hi havia al camp d'Argelers. La meva amiga va embogir de dolor, es va quedar davant del mar mirant les onades, ningú li va dir res, va entrar dins l'aigua i es va suïcidar. Jo no sabia què fer i va ser aleshores que va aparèixer una noia que feia dies que voltava per allà, una noia estrangera, molt jove, que es feia dir senyoreta Isabel. Tornava a sortir la Isabel dels meus testimonis, però semblava que aquesta vegada aquesta dona tenia un record més ben construït. Em va dir que aquesta tal Isabel havia muntat una mena de maternitat casolana a Elna. Per tant, Elna, una bona dada, la població. I li va dir que si volia la podria ajudar. Ella va dir que sí i el dia que van quedar la va anar a buscar amb ella i a 7 embarassades més del camp d'Argelers i diu, i ens va portar en aquesta casa. I quan em diu això m'ensenya una casa esplèndida, una casa amb uns grans finestrals. Perdó, ja em se la trobo. Una casa amb uns grans finestrals, una casa que semblava realment un xató, perquè el que més cridava l'atenció és que damunt de la seva teulada hi havia una gran cúpula de cristall que li donava un aspecte realment aristocràtic. Jo li vaig dir, aquí vau anar a dormir? Aquí vau anar a parir? Però si aquí és una casa molt maca. I em va dir, sí, no ho sé. Diu, però allà a peu d'escala la senyoreta Isabel ens va donar les primeres normes, ens va dir, mireu, aquí tots som dones i entre totes ens hem d'ajudar. Per tant, la que estigui més bé físicament que faci el terra, que faci els vidres, la que estigui delicada que cuini, la que sàpiga cosir que cosi, i entre totes ho farem tot. Diu, vam entrar dins la casa que estava més destartalada de dins que de fora. No hi havia pràcticament mobles, hi havia unes taules llargues que tant servien per planxar com per cosir, com per canviar els bolquers d'uns nadons que havien nascut. Els tenien de dos en dos, amb caixes de fruita. Per tant, anaven amb una sabata i una espardenya. Els vidres n'hi havia molt de trencats, havien tapat les finestres amb fulloles de cartró gruixut. Diu, però ens van rebre amb els braços oberts, hi havia una llar de foc que cremava encesa. Ens van pujar a la primera planta, que és on dormiríem les nouvingudes. Ens havien preparat uns llits plegables, res de l'altre món, però estaven fets amb uns llençols blancs, blanquíssims. Jo, com vaig veure aquella blancor, em vaig espantar, vaig dir, jo aquí no puc dormir? I em van dir, per què no, què et passa? Diu, mireu com vaig plena de polls, vaig plena de puces, vaig bruta. Embrutaré aquests llençols tan blancs. Diu, duia una manta que si la deixava a terra caminava sola dels polls que duia, anava dient. Diu que li van posar una mena de petroli al cap, que jo dedueixo que seria un remei casolà d'aquell temps, dels polls. Diu que la van fer passar a la dutxa al cap de 2 hores, la van rentar de cap a peus i quan va sortir d'aquella dutxa no duia ni un poll ni una puça, estava neta. I aquella nit, diu, vaig poder dormir en aquell llit, amb llençols, coixí, coixinera. Diu, portava tants dies dormint en el terra a la sorra d'Argelers que dormir en aquell llit va ser com tocar el cel amb els dits. I l'endemà va continuar el somni, diu, aquella noieta, la Isabel, em va venir a buscar i portava una safata plena de menjar.
Duia pa blanc, duia mantega, duia llet, duia formatge, i no només era el menjar, era el tracte que ens donava. Ens deia que havíem de reaccionar, que el patí que duíem a la panxa seria el motor per tornar a arrencar les nostres vides. Ens cantava cançons i als vespres posava una petita gramola amb discos de pedra i ens posava La tabernera del puerto. Em va dir, mare de Déu, quina pel·lícula. Dic, com va acabar això? Diu, va acabar, diu que vaig tenir els primers dolors de part. Diu, aquell dia vaig plorar tot el que no havia plorat des que havia sortit de casa. No podia deixar de plorar. La senyoreta Isabel es pensava que plorava perquè tenia por, perquè era el meu primer part, però només jo sabia que no plorava ni per mi ni pel meu fill que estava a punt de conèixer. Plorava pel fill de la meva amiga i tots els nens que jo havia vist morir a la platja d'Argelers que no havien arribat a temps a aquell privilegi. Per ells plorava jo. Quan va acabar la seva història em va donar la fotografia i em va dir, te la regalo, busca aquesta dona, busca aquesta casa, perquè si jo sóc viva i el meu fill també, és gràcies a la senyoreta Isabel. Doncs aquell dia ja em veieu a mi, cartera i manta, amb la fotografia a la mà, anant cap a Elna. Si la casa estava dempeus la trobaria, i tant que la vaig trobar de seguida. Així és que arribes a Elna, si vens per Montescot la veus de seguida. La cúpula em va anar guiant fins davant de la casa. Vaig arribar davant de la reixa amb la fotografia a la mà. Vaig mirar i vaig veure que hi havia una piscina construïda, per tant hi vivia gent, hi havia un cotxe aparcat. Vaig trucar al timbre de fora i allà semblava que no sortia ningú. Vaig obrir la porta corredera de fora, vaig mirar que no hi haguessin gossos, que això sempre és important, i vaig entrar cap a dintre. Vaig donar la volta a la casa, vaig tornar a trucar. Allà semblava que no hi havia ningú, però hi vivia gent, hi havia una piscina construïda. Allò em cridava molt l'atenció. Però com ja marxava, vaig veure que en una de les seves parets hi ha una placa que posa: en aquesta casa, sota la tutela d'Elisabeth Aidenbens han nascut 597 infants. Ostres, ara entenia per què es feia dir senyoreta Isabel, perquè fer-se dir Elisabeth Aidenbens, jo perquè tinc pràctica, però això costa de dir i de memoritzar. Ella, veient que tots eren republicans, havia castellanitzat el seu nom, perquè Isabel i Elisabet és el mateix nom. Ara ja la tenia aquesta senyoreta, ja l'havia trobat, ja la podia començar a buscar amb arxius, amb hemeroteques, Elisabeth Aidenbens. Però la cosa que més em va sorprendre va ser el nombre de nens. Jo em pensava que aquesta dona havia, no sé, ajudat unes quantes mares. Jo n'havia comptat una vintena, però estàvem parlant de 597 criatures. 597 criatures que jo sabia que eren vives perquè havien nascut en aquella casa. Me'n vaig anar cap a casa content i feliç, ja teníem el Google. No sé què fèiem abans del Google, ja no me'n recordo. Sé que vaig teclejar Elisabeth Aidenbens, maternitat d'Elna, i em va sortir que feia ben poquet en aquesta dona li havien donat la medalla dels Justos de Nacions des del govern d'Israel, en aquella casa, que per això hi havia la placa a la paret. I el més important, era viva, a Viena, amb 92 anys. Uau, no podíem perdre massa temps, perquè amb 92 anys es podia morir en qualsevol moment. Aquell mateix vespre vaig enviar-li una carta, perquè vaig pensar que per carta li podia explicar millor qui era i què volia, perquè en la internet sortia tot, sortia ella anant a buscar aquesta medalla, se la veia prou eixerida, hi havia la seva adreça i el seu telèfon, però vaig pensar, telèfon serà complicat, 92 anys, serà sorda com una tàpia i no t'entendrà. 92 anys, parlar l'alemany jo no en sé. 92 anys, potser té Alzheimer i no sap ni com es diu. Res, li envio una carta. Per carta jo li podia explicar millor qui era i què volia. Li vaig escriure en francès, veient que era suïssa. Em volia assegurar que m'entengués. I per tant, doncs, li vaig escriure que havia trobat la seva història, que m'havia impressionat el que havia fet. 597 criatures, això era moltíssima gent. Vaig enviar aquella carta per correus i vaig esperar. Va ser així que l'endemà vaig trucar a una amiga meva que viu a Elna i li vaig dir, escolta, aquella casa que allà al fons, aquella de la gran cúpula, allò que va ser una maternitat, i em va dir, sí, quina casa vols dir? Però allò no va ser mai una maternitat. Com que no? Em vaig quedar una mica parada. Dic, bueno, allà qui viu? I em diu, allà hi viu un senyor que es diu Monsieur Charpentier, que fa rosetons per catedrals. Dic, li pots demanar si hi és sempre? Em diu, a vegades sí, a vegades no. Avui hi és. Diu, perquè l'he vist en el mercat d'Elna. Dic, doncs el diumenge no hi era, li vaig dir. Busca'm si em pots demanar hora perquè el vull anar a veure. Al cap de 2 dies em truca i em diu, tens hora amb Monsieur Charpentier que t'està esperant perquè la setmana que ve se'n va a París. Doncs cotxe i cap a ell una altra vegada. Pel camí, la meva amiga em deia, allò no va ser mai una maternitat, no sé d'on t'ho has tret. Veurem què diu. Com vam entrar amb Monsieur Charpentier després de l'hola què tal, li vaig preguntar, vostè coneix la història de la seva casa? I em diu, sí, va ser una maternitat. Ja, més mal que hi ha algú que ho sap.
Dic, i vostè com ho sap això? Diu, perquè jo vaig comprar aquesta casa a la dècada dels 70-80 i la vaig arreglar tota. La casa, de fet, tenia 4 ales, 1, 2, 3 i 4. I aquesta d'aquí estava molt feta amb el bé i era més barat i era més pràctic acabar de tirar-la a terra i com que jo sóc vidrier i fer tota aquesta façana de vidre, a la casa li falta una quarta part, em va dir. Diu, i estava fent aquests arreglos i va aparèixer per la porta un senyor que em va dir que era jueu, que havia nascut en aquesta casa, i Extén. Em va explicar una història brutal d'una noia que es deia Isabel, que els havia salvat la vida amb ell i no sé quantes criatures més. Em va impressionar. Aquest senyor jueu, es veu que també tenia un bon càrrec en la ONU, perquè era una mena com de diplomàtic del govern d'Israel, em va dir, i si la busquéssim? Potser és viva, i si la trobem li podríem fer un homenatge, i ens hi vam posar, la vam trobar viva a Viena, i ell, que podia moure fils, va provocar aquest homenatge que es va fer aquí a casa meva, que per això hi ha la placa a la paret, em va dir. Per tant, vostè és la segona persona que ve buscant la senyoreta Isabel. Jo li recomano que se'n vagi fins a l'Ajuntament d'Elna, aviam que li diuen allà. Va ser allà doncs, cap a l'Ajuntament i allà em trobo que l'alcalde es diu Nicolás García. Vaig pensar, carai tu, que poc francès. Li vaig preguntar a vostè, Nicolás García, deu ser fill d'exiliats? I em va dir sí, net d'exiliats. Vostè coneix la història d'aquella casa, la de la cúpula? I em va dir sí, tant que la conec. Com a autoritat local em van convidar a anar-hi. Em va donar la llista dels 597 nadons que havien nascut en aquella casa i aquell dia em vaig adonar compte que era una història més de republicans que més de jueus, perquè la gran majoria eren republicans, 400 republicans per 200 de jueus. I vam acabar siguent dues persones que vam lluitar sempre per aquesta història. Recordo que el primer dia li vaig dir: he escrit carta a la senyora Aidenbench, no sé si em contestarà. I em va dir, sí que et contestarà, és una màquina. I dit i fet. Al cap de 2 dies vaig rebre carta de la senyora Elisabet Aidenbench amb un correcte castellà. Em va dir que sí, que ella era la responsable de la maternitat d'Elna, l'etapa més important de la seva vida, i que estava molt contenta que hi hagués algú que volgués recuperar la seva història, perquè estàvem lluny una de l'altra, jo a Barcelona i ella a Viena, però que si volia podíem començar a treballar per carta, que jo li fes les preguntes per carta i ella em contestaria. Al final de la carta hi havia un detall significatiu, em deia, veig que vostè m'ha escrit en francès, ja veu que jo li contesto en castellà. Per tant, jo li suggereixo que les dues continuem amb els 2 idiomes, vostè en francès i jo en castellà, perquè les dues fem faltes i així ens podrem corregir. Carai, tu, vaig pensar que si amb 92 anys encara volia fer idiomes és que tenia al davant una gran dona, com així va ser. Amb preguntes molt concretes, com es finançava aquesta maternitat? Aquí veieu les caixes de fruita, aquí veiem l'Elisabet amb aquesta mena de trena que l'ha fet característica, com eren els parts, les mares, les criatures, abans, durant i després. I va ser així com realment ella m'enviava unes cartes molt concretes. Em deia, querida Assunta, respuesta a su pregunta número 1, 2, 3, 4, 5. Un abrazo, Elisabet. I així va ser quan un dia em vaig rebre una carta d'ella dient que em volia conèixer, que hi havia una cosa que per carta no me la podia ensenyar. Quan vaig arribar a casa seva em vaig quedar molt sorpresa perquè damunt de la seva taula tenia més de 400 fotografies, que les tenim aquí, d'aquella maternitat. Tenia la història amb imatges, tenia la llista dels 597 nadons, que jo ja la tenia de l'alcalde, ella a més hi havia afegit el pes de cada criatura. Ho tenia ordenat tot amb una precisió suïssa, mai més ben dit. Vaig estar amb ella l'any 2002, 2003 i 2004 i em vaig enamorar, em vaig enganxar, em vaig quedar atrapada amb aquesta història, sobretot per la seva protagonista, perquè era una dona que tenia 92 anys i encara tenia una força que ho arrasava tot, perquè m'entengueu. Recordo que una de les vegades que hi vaig anar-hi la vaig veure una mica cansada i li vaig dir, vol que parem? I em va dir, sí, estic una mica cansada. Doncs parem. I em va dir, no, és que encara tinc feina per fer. Jo vaig pensar, feina? Feina? No sé, vaig pensar potser de fer el sopar o de, no sé, o de fregar plats. I li vaig dir, vol que faci el sopar jo? Vol que arregli la cuina? I se'm va quedar mirant amb una cara perquè em dir, aquesta noia és tonta. I em va dir, tinc feina per fer al món. Quin món, li vaig dir? El món? El món està bé, em va dir? Jo dic, no. Doncs el món. Encara em queda feina per fer al món. Jo vaig pensar, ai va, la meva filla, adolescent de 16 anys, que sempre està cansada i busca una cadira per seure, i aquesta dona amb 93 anys encara tenia feina per fer al món. Us explico això perquè veieu la força que tenia aquesta dona. El 2005 em va dir, vostè ja té molta informació, porta 3 anys venint a casa meva, què em pensa fer? Jo li vaig dir que intentaria explicar a la gent del meu país què era la maternitat d'Elna, i així ho vaig fer-ho.
Quan vaig arribar a casa estava treballant a la revista Sapiens, coneixeu aquesta revista, i en aquell moment el Jordi Creus, el seu director, em va dir: què fas tantes vegades a Viena? Li vaig dir tota aquesta història, tot el que havia fet, des d'aquella gent que marxava cap a França, aquella platja freda i humida d'Argelers, aquells nens que es morien, i l'arribada d'aquest petit àngel amb la seva maternitat d'Elna. Li vaig ensenyar les fotografies que havia escanejat, aquestes 400 fotografies. Li vaig ensenyar la llista dels 597 nadons. Vaig veure que s'emocionava i quan vam arribar a la redacció em va dir: Assumpta, remaquetem, tornem a obrir la revista que avui havíem tancat. És més, em va dir, et cedeixo l'article central. Vull que m'expliquis en 8 pàgines tota aquesta història. Posa aquesta fotografia de l'Elisabet amb un nen en braços que és tan maca i ja que tens el nom dels 597 nadons, posa'ls tots, dia, mes i any, nom i cognom. I em va dir: tens 24 hores. 24 hores perquè era un dia molt especial, era vigília de Sant Joan. Per tant, mentre tothom estava de revetlla, jo estava escrivint aquest article i després d'escriure'l vaig començar a posar la llista dels 597 nadons, tots, dia, mes i any, nom i cognom. Vaig acabar de matinada i quan vaig veure aquella botifarra d'article vaig pensar: i ara quin titular li poso en això? Ja sabeu que el titular és important, és el que enganxa, continuar llegint. I em va venir la inspiració divina perquè li vaig posar la llista de Schindler a la catalana, perquè em semblava que comparar-la amb la pel·lícula de l'Spielberg amb una línia explicava tota la història. Va ser un article mediàtic, ho tenia tot. Una heroïna, uns nens, una guerra, un final feliç. Vam sortir a la ràdio, a la premsa, a la televisió. Vaig tenir la gran sort que en aquell moment el gran Antoni Bassas em va entrevistar en el seu programa del matí de Catalunya Ràdio. I allò va ser una mena d'explosió. Tothom en volia saber-ne més. I va ser aleshores que des del Memorial Democràtic em van demanar si podia fer el llibre de la maternitat d'Elna i el vaig escriure amb tota la meva passió, amb tot el meu sentiment i amb tota la meva emoció i el vaig dedicar al nen enterrat a la sorra d'Argelers perquè era com aquell símbol d'aquelles criatures que no se'n surten de la guerra i dels exilis dels adults. I aquí acabava la història. L'Elisabet tenia el seu reconeixement, jo havia fet el llibre, però mica en mica aquesta història va arribar a la gent del carrer. Perquè un dia explicant això mateix en una llibreria a Granollers hi havia a primera fila una noia embarassada que sovint s'emocionava. Quan vaig acabar va venir amb el llibre a la mà i em va dir: mira, he comprat el llibre i voldria que me'l dediquessis, però ja t'aviso que no me'l penso llegir. Estic embarassada, estic tubeta i no tinc ganes de plorar. Jo li vaig dir que el llibre l'havia de llegir, que el llibre era un cant a la vida i sobretot perquè entre línies hi havia un missatge que hem de saber explicar a la gent que més estimem i ella que duia un nen a la panxa abans que ningú. Em va fer cas, perquè al cap de 15 dies vaig rebre un correu electrònic d'aquesta noia dient-me que finalment s'havia llegit el llibre i havia tingut una nena i li havia posat Elna a la seva filla perquè volia, quan fos gran, que la seva filla fos una petita ambaixadora de la pau. Que li havia posat Elna per aquesta història? Allò em va emocionar moltíssim, però des d'aquell dia fins a dia d'avui hi ha 302 Elnes que es diuen així per aquesta història. La més petita va néixer ahir i és d'Argentona. Hi ha 18 carrers i places de Catalunya que porten el nom de maternitat d'Elna. I això només vol dir una cosa, que tots estem necessitats d'històries com aquesta. Per acabar, Elisabeth Eidenbenz va morir el 23 de maig de l'any 2011, però si més no vam arribar a temps per explicar la seva història i sobretot els valors d'aquesta història. Ella sempre em deia: a vostè sovint li preguntaran el perquè de tot plegat. Intenti explicar els nostres ideals, que vam ser persones que vam lluitar per un món millor, que vam ser persones que vam intentar que ningú li trepitgessin la dignitat, que el menjar sempre fos ben repartit, que les religions no fossin barreres. Segur que li preguntaran: i aquesta noia no es va casar mai? Vostè explica sempre: no va tenir temps. I també li preguntaran: aquesta noia no va tenir fills? Si no es pot escapar, acabi dient: en va tenir 597. El que ha d'explicar de veritat són els valors d'una societat amb la qual hem de treballar dia a dia perquè vindran altres exilis i només ens en sortirem si tots ens fem nostres els valors d'aquesta història. Moltes gràcies. Anava a dir gràcies, Elisabet, gràcies, Assumpta. Bé, ara jo crec que no cal dir el que tots sentim en aquests moments, però em sembla que també és lloc i l'oportunitat per preguntar, debatre
Si hi ha alguna història especial, concreta, que vulgueu explicar també ho podeu fer, però sobretot si hi ha preguntes, primer passaríem les preguntes, les podem fer ara, d'acord? Vinga. No es parla dels exiliats, els espanyols que van passar a França per Creu Negra, no van anar cap allà, i malament que ho van passar per representació, ho van anar 5 dies. Ho va posar molt malament, però és que a més va tornar tíssim i va morir aquí. Sí, de fet, n'hem parlat abastament del paper nefast que va tenir el govern francès amb aquells exiliats. Pocs s'ho esperaven, que sortien del foc per caure a les brases, i tenint en compte el marc de la conferència en el qual formem part d'un cicle de la barbària nazi, aquests pobres exiliats, molts d'ells es van apuntar a la resistència francesa, mai ben contemplada l'activitat dels espanyols i catalans exiliats amb els francesos, repeteixo, mai ben contemplada, sempre sembla que ho hagin volgut amagar, però es van apuntar a la resistència bàsicament perquè tenien necessitat de pensar que quan els aliats guanyessin la guerra podrien tornar cap a casa, i es van trobar que sortien del foc per caure a les brases perquè no en van tenir prou amb Franco, que llavors va venir Hitler amb els nazis i molts d'ells van acabar en camps de concentració i en camps d'extermini. Per tant, doncs, evidentment, són una generació, els que van marxar cap a l'exili, que van quedar injustament oblidats. Primer perquè els llibres d'història han parlat més del final de la Guerra Civil aquí a casa nostra, amb la dictadura de Franco i amb la repressió franquista, i els que van passar cap a Europa de seguida van quedar col·lapsats o solapats per la Segona Guerra Mundial. Entre un fet històric i l'altre, aquests exiliats van quedar totalment oblidats, injustament oblidats. Com deia aquella senyora, ara veniu? Ara? Després de tant de temps us en recordeu de nosaltres? Per tant, jo penso que és important reconèixer el paper d'una generació que, pel que jo he conegut, pel que jo he entrevistat, pel que jo he vist, us puc ben assegurar que sí que van perdre la guerra, però van guanyar totes les batalles de la vida, totes. I per tant penso que aquesta generació, molts d'ells són fortíssims. En conec gent molt gran que van batallant cada dia. Són gent gran que encara pensen en aquells ideals d'aquella república o d'un govern una mica millor. Clar, és que ara anem ja molt contra la llotja. El seu pare va poder tornar? Tísic. Allà hi ha una pregunta. Sí, és una bona pregunta. L'Elisabeth Eidemans era la cinquena de 6 fills d'un pastor protestant luterà de Zúrich. I si ets la filla d'un pastor protestant luterà, ja et fas una mica la idea de que va tenir una educació de ferro. Havia anat més dreta que un ciri. Ella va acabar la carrera de magisteri, per tant ella és mestra i no és infermera, com s'ha dit moltes vegades erròniament. I quan va acabar la carrera de magisteri, acostumada a casa, que el seu pare com a pastor protestant, doncs aquests valors, aquest compromís amb els altres era el pa de cada dia, ella de seguida es va ajuntar amb un grup de gent a Centre Europa que bevien de les fonts de l'humanisme, amb el qual hi havia un grupet que començaven a practicar el pacifisme, que se'n diu. Era el pacifisme del Pierre Ceresole, un gran humanista, que de seguida van començar a pensar que el món havia d'evolucionar sense guerres. Recordem que veníem de la Primera Guerra Mundial, per tant una guerra de trinxeres que va trinxar Europa. Per tant, deien sempre no a la guerra, no a les armes, sí a la reconciliació. Eren molt utòpics, molt teòrics, i van crear una mena d'associació que se'n diu el Servei Civil Internacional, una mena d'ONG que encara existeix, per cert, que la seu d'Espanya està a Barcelona, encara existeix, està aquí a prop. I en aquesta gent deien això, no a la guerra, no a les armes. Això en aquella Europa, en aquella vella Europa, que totes les fronteres s'havien posat en guerres, allò havia de sonar molt estrany. Però van continuar amb aquests postulats. Eren molt utòpics, repeteixo, molt teòrics, eren joves, molt joves. Però què va passar? Va esclatar una guerra, la Segona Guerra Mundial encara no, però va esclatar la Guerra Civil Espanyola. I per tant l'Elisabeth, amb altres companys del Servei Civil Internacional,
doncs s'emboliquen la manta al cap i baixen a l'Espanya en guerra. Que Déu-n'hi-do, Volien posar a la pràctica allò que tant havien teoritzat. I arriben en zona republicana i se'n van fins a València i arriben a Burjassot. A Burjassot troben una casa mig abandonada, gran, molt maca, però que està mig bombardejada, l'arreglen com poden i en allà comencen a agafar gent que està pel carrer, gent gran que s'ha quedat sense casa per culpa dels bombardejos, agafen nanos que estan per allà orfes, agafen dones que els seus homes estan en el front i allà comencen a treballar. Però esclar, com diu l'Elisabet, no és el mateix la música que la lletra, no és el mateix el que deia no a la guerra que està a dins d'una guerra, a més amb aquelles bombes que cauen. Allà ella aprèn a fer els primers auxilis sanitaris. Però de seguida quan veuen que començarà la batalla de l'Ebre i abans de que la zona republicana quedi partida en dos, fan el salt cap a Barcelona. Però allà, quan ella arriba a Barcelona, se'n dona compte que té una notícia del seu pare que està molt malalt i ella ha d'agafar un avió per anar des de Barcelona fins a Marsella, de Marsella a Zúrich. Per tant, deixa els seus companys que facin tota la retirada. Els seus companys ho expliquen molt bé. Quan vas als arxius del Servei Civil Internacional, veus el que pateixen per poder arribar fins a la frontera. Es tiren camions, criatures, dones, tot el que poden amb aquella metralla, amb aquells bombardejos en l'Alt Empordà. Intenten passar a l'altra banda, perquè saben que a l'altra banda ja no hi ha guerra. Quan passen a l'altra banda respiren, però llavors es troben amb la gran platja d'Argelers. I fan una crida i diuen tots aquells que sàpiguen espanyol que vinguin, perquè aquí hi ha molta feina. I ella, que estava a Zúrich, sent la crida i ve. Ella diu una frase que m'agrada molt, que sempre diu: quan em necessiten sempre dic sí, i torna. Se'n va a la platja d'Argelers i se'n va amb dos amics seus, el Carl i la Nelly, són els tres del Servei Civil Internacional. I ella mira la gent rere les filferrades i diu: no tenen menjar? Diu que ningú li va contestar. Va tornar a preguntar: no tenen aigua? Diu un altre cop el silenci. I ella va dir: hem de treure la gent d'aquí, com sigui. I la Nelly, la seva companya, li va dir: això no és Burjassot, aquí hi ha milers i milers de persones. La nostra ajuda serà com una gota en la immensitat d'un mar. I ella va contestar: aquest mar seria incomplert sense aquesta gota. Comencem pels més desvalguts, dones i criatures. Som del Servei Civil Internacional, podem signar un protocol d'ajuda humanitària amb el govern francès. Busquem una casa, com van fer a Burjassot, igual. I així ella s'arremanga i té una força increïble. S'arremanga i busquen una casa, la troben. Anant cap a ell al mercat veuen un gran casalot, un gran xató. Era de la família Verdú, els que fan el paper de fumar. Li demanen si poden llogar-li la seva casa, un xató d'estiu que abans d'entrar a la guerra no el faran servir. És un xató que està bastant abandonat, però és igual. Martell a la mà, anar arreglant les teules, els vidres estan trencats, posarem fulloles de cartó gruixut i comencem. Ella de seguida busca la manera de poder treure les dones d'allà. Són del Servei Civil Internacional. Firmen un protocol humanitari amb el govern francès i comencem a treure dones. Mira si té força, que no hi ha res que l'aturi. Veu que depèn massa dels seus camions del Servei Civil Internacional per portar les dones fins a Elna. Argelers a Elna hi ha 14 quilòmetres, per tant no era fàcil en aquell temps. Doncs ella pensa que ha de fer una altra cosa per poder ser més pràctica, perquè quan obre la maternitat d'Elna, ella n'és la directora. Aquella educació de ferro del seu pare l'ajuda per desplegar tota la seva capacitat organitzativa. Pensem que en aquella maternitat neixen a vegades 3 i 4 naixements diaris i si no portes una disciplina de ferro, allò és impossible. Moltes mares la recorden com un petit sargento, però és que podia amb tot. Ella, com a veure que els camions no donaven a l'abast o que no feien sempre el recorregut que ella necessitava, va decidir que ho faria ella mateixa, amb cotxe. Es va agenciar un cotxe de la retirada i el va deixar amb un mecànic d'Arles perquè li arreglés en plan camioneta, va dir. El mecànic li va fer el que va poder i quan li va portar el cotxe a la maternitat, ella diu que va obrir la porta i va dir: aquest cotxe té 3 pedals. I el mecànic li va dir: sí, com tots. I diu: és que jo només tinc 2 peus, o em sobra un pedal o em falta un peu. I el mecànic li va dir: no saps conduir? I va dir: em puc aprendre? I va començar a anar amb el cotxe, que li va posar de nom Rocinante, o sigui que us podeu imaginar, i anava des d'Elna fins a Argelers a buscar les mares amb aquella furgoneta. I recordo que li vaig preguntar: i quan anaves amb el Rocinante fins a Elna? I fins a Argelers? No et va passar mai res? I em va dir: no. Quan sortia per la porta de la maternitat amb el Rocinante, tothom s'apartava. I vaig dir: Déu meu senyor, és que era una dona de bandera, Per tant, com podeu veure,
D'on li venia? Potser sí que li venia d'aquella educació de ferro del seu pare, potser sí que va aprendre aquesta necessitat de poder ajudar els altres, no? Però esclar, des de ben petita mama aquests valors que després els eixampla amb aquest servei civil internacional i amb la pràctica de la Guerra Civil Espanyola i després ho posa en la maternitat d'Elna. Tot suma i res és, tot ve d'una mateixa cosa, m'entens? O sigui, res neix perquè sí, sinó que tot és conseqüència de l'etapa anterior, m'enteneu? Quan arriben els nazis, per exemple, parlant del tema nazi, ja que hem entrat en aquesta dinàmica, doncs hi ha el govern col·laborador de Vichy a França, ja ho sabeu, i per tant avisen a l'Elisabet, vindran els nazis, els has de deixar entrar, busquen mares jueves, ella s'esgarrifa amb això. I què fa? Demana que posin una bandera suïssa a la porta de la maternitat. Suïssa, Demana que cap mare surti a fora, només sortirà ella a rebre els nazis. Ella, com que és de Zúrich, parla un alemany perfecte, perquè és una de les seves llengües maternes. Quan té la primera visita dels nazis, els té davant, surt ella amb una escombra a la mà. Es posa sota la bandera suïssa i els hi diu amb un perfecte alemany: això és territori suís, i pica a terra amb l'escombra. Els alemanys se la queden mirant i suposo que devien pensar: això deu ser un consolat? Això deu ser una petita ambaixada i si entrem la liarem. I giren cua i marxen. Quan ella torna a entrar a la maternitat, les mares fan un holgorio. I ella diu: no us equivoqueu, els nazis són dolents però no són tontos, tornaran, I tant que tornen, la venen a buscar. Se l'emporten 3 dies amb un interrogatori de la Gestapo. Jo li vaig preguntar: i com va anar aquest interrogatori? I em va dir: amables no fueron. No vaig voler insistir, perquè per què? Per què vols insistir? Abans us he dit que a mi la morbositat no m'agrada. Amables no fueron. Per tant, però, ella va aguantar. I no va ser fins al novembre del 42 que els nazis li tenen el dit a l'ull i li barren el pas sempre que poden amb els seus camions, amb totes les feines que fa. I és aleshores que la maternitat del Servei Civil Internacional acaba sent absorbida per la Creu Roja Internacional, perquè la Creu Roja és molt més permesa enmig dels conflictes bèl·lics. Ella fa un pas enrere, ha d'acatar els estatuts de la Creu Roja. Li obren 5 expedients, la Creu Roja 5. I al final la maternitat acaba sent de la Creu Roja suïssa. Aguanta fins al maig de l'any 1944. Els nazis estan perdent la guerra i amb ella li tenen jurada. Diuen que la vindran a buscar i per tant saben que si la venen a buscar aquesta vegada serà per matar-la. Ella tanca la porta com pot de la maternitat d'Elna amb les mares que quedaven, la rotació ja era molt menor, i fuig. Per tant, aguanta fins al final, però Déu-n'hi-do, és una dona, però s'ho emporta tot per davant. Si en aquella època, que tenia 25 anys, feia tot això, ara enteneu perquè quan tenia 92 anys deia que encara tenia feina per fer. Clar que tenia feina per fer, no m'estranya. De res. Hi ha una altra pregunta aquí darrere, si podeu passar el micròfon, sisplau. Allà darrere. Gràcies a vostè. No sé si s'ha de... No sé si està obert o tancat. Sí. Bueno, si no ja m'ho fareu, ja m'ho arribareu la pregunta. Sí, hola, sí? Ara. Primer de tot li volia donar les gràcies per tota la feina que ha fet i per l'emoció que li posa a l'hora d'explicar-ho, tot l'interès que li posa. El meu pare va estar un d'aquests refugiats i la veritat és que jo tinc una pena bastant gran per això del silenci. Mai ens va explicar res, ni tan siquiera estic segur si va ser Argelers o va ser en una altra platja. Hi havia el Barcarès, Sant Ciprient... És possible. I després d'aquest exili hi havia gent que o va marxar a la guerra, a la Segona Guerra Mundial, a lluitar contra els alemanys, i altres van tornar. El meu pare va ser dels que va tornar, però no sé qui va tenir més sort, perquè ja l'esperaven, el van posar en un castell de Figueres i des d'allà va estar anys de treballs forçats a Mallorca i després l'exili interior, o sigui, era d'un poble d'Andalusia i el que va passar
del primer que li van dir als companys, que no et vegin gaire, que sempre amagats, o sigui, van passar moltíssim. I no només va ser a l'exili, o sigui, és una... Perdona que no m'hagi explicat potser bé, perquè estic una mica nerviós, emocionat. Moltes gràcies pel seu testimoni. Realment, vull dir, sempre penso que hi ha molta gent que quan llegeix el llibre de la maternitat d'Anna em diu jo no sabia res d'Argelers, no sabia primera que França hagués estat, i quan dic França repeteixo, vull dir el govern francès, no sabia que hagués passat tot això, però llavors me'n dono compte que parlant amb molta gent, allà Argelers hi van anar a parar mig país, tothom té persones que van anar a parar a Argelers. Sí, per això, que vull dir que hi ha molta gent gran que recorda com el pare, l'oncle, l'àvia van anar a parar a Argelers, no? I llavors penso que era una assignatura pendent que crec que hauríem de tirar endavant d'alguna manera. Ara, doncs, el llibre de conèixer això, perquè hem fet una història divulgativa. S'ha fet una obra teatral, que no sé si algú l'ha vist aquí, però val la pena anar-la a veure. La tornen a fer a l'abril de l'any 2007, la tornen a fer aquesta vegada en el llibre, que penso que val la pena que l'aneu a veure. S'ha fet un rodatge per TV3, que faran un dia, una d'aquestes telemovies que faran a TV3. Clar, TV3 ja té una finestra més grossa, i s'està preparant un projecte cinematogràfic de gran format en el qual es farà una pel·lícula internacional per parlar de la maternitat d'Elna, però sobretot per parlar del camp d'Argelers. Encara no hi ha hagut mai cap pel·lícula, ni cap ficció, que hagi parlat del camp d'Argelers. Quan parlem dels camps de concentració, els francesos s'emprenyen molt quan dius un camp de concentració Argelers, perquè ells en diuen camp d'acollida. Clar, quan vas allà a Argelers i veus l'alcalde... Sí, però és el que sempre dic a l'alcalde d'Argelers, una platja que els mataven de gana, de fred, amb aigua salada, amb aquells polls i amb aquell menyspreu, aquella platja molt acollidora no és que fos, per tant dir un camp d'acollida és un eufemisme com una casa. Passa que, esclar, tots estem mentalitzats, hem vist molt de cinema i el camp de concentració sempre és un camp nazi. No. Quan és un camp de concentració vol dir camps que concentraven a la gent per poder-los controlar. I el camp d'Argelers, mal els hi pesa als francesos, és un camp de concentració. Perquè els nazis a més tenien una altra categoria, que eren els camps d'extermini. D'acord? Per tant, doncs, jo soc ferma defensora de dir les coses pel seu nom. I Argelers, sobretot Argelers, va ser un autèntic camp de concentració. I quan això es digui, no per mi, que són pocs, i jo puc tenir un altaveu limitat, però el dia que algú tingui la valentia de fer una gran pel·lícula en el qual tractin el camp d'Argelers amb una gran escena, que es vegin 100.000 republicans espanyols morts de gana i morts de fred, aquell dia potser farem baixar la vista als francesos, perquè ningú mai ha parlat clar del que va ser el camp d'Argelers. Ja va ser hora, ja va ser hora. Encara diré una cosa més. Els francesos van admetre molta gent que només es feia treballar o treballaven a mines. A mines, ui tant. Amb la silicosi. Per poder salvar la situació va posar a treballar en una mina. I va acabar amb silicosi. Aquesta és l'altra, vull dir que, clar, és que hi ha... Jo a vegades, no sé, amb els historiadors francesos, els més joves sí que ja són autocrítics. Alguns joves ja diuen camp de concentració d'Argelers, però ara comencen a dir camp de concentració d'Argelers, però mai s'ha pogut parlar d'aquesta història obertament, m'enteneu? Jo fent aquest discurs a Perpinyà, quan he sortit al carrer, tenia les 4 rodes del meu cotxe rebentades. Però esclar, no a tothom li agrada aquest discurs, Però què haig de dir? Que aquí haig de dir camp de concentració i allà haig de dir camp d'acollida? No, oi que no? Si no semblaria aquests polítics que quan van a Madrid diuen una cosa, quan van aquí diuen una altra. Per tant, doncs, no sé si esteu d'acord o no, obrim aquest debat. Creieu que va ser un camp de concentració, tot i que en deien un camp d'acollida? Tothom sabeu, heu tingut familiars, aquest senyor aquí davant explica les desgràcies del seu pare, que el van tractar molt malament, no? Hi ha alguna pregunta més aquí, sisplau? Sí. Si podeu... Un moment, sisplau. No, em sembla que ja la sento. Sí. Però és que per enregistrar no, un moment. Ah, vale. Es que abans... Vamos a ver, muchas gracias por esta conferencia y como la ha contado usted, yo soy hijo de exiliados, padre, madre y hermanas. Entre otras cosas, mi hermana muy pequeña, nacida allí en el campo de concentración,
pero con muchos problemas actualmente, casi tiene 80 años, sí, casi tiene 80 años y problemas de huesos todos. Nadie lo tiene en la familia más que mi hermana debido a la falta de alimentos en aquella época. Mi pregunta es un poco colateral. Según mi familia, muchas mujeres acabaron en el Canal de la Mancha. ¿En quién? En el Canal de la Mancha. Sí. ¿Usted sabe algo sobre esto? Sí, porque más tarde, o sea, cuando vieron que la cosa se alargaba, porque mucha gente no volvió enseguida, pues mucha gente, los franceses lo que hicieron, el Estado francés fue que cogió a niños y a madres y los enviaron a la Bretaña. Los enviaron en zonas un poco más acondicionadas para esas mujeres y esos niños. Entonces encontramos una segunda fase en la cual rectificaron y sobre todo mujeres y niños fueron llevados a la zona de la Bretaña, en la zona de Normandía también. Y allí abrieron pues casas de acogida, pequeñas escuelas. Y ahí fue una parte importante de esas mujeres y esos niños que estaban en Argelès y los fueron sacando de ahí para llevarlos a la zona oeste de Francia. Ahí fue la reacción que tuvieron el gobierno francés delante de esa situación tan dramática como había en los campos del este. Una altra pregunta aquí, sisplau. Jo vaig llegir el llibre fa bastant temps. Sí? Jo vaig llegir el llibre fa bastant temps. I dues coses que em van marcar, moltes, molt és impressionant, però una d'elles, com es va ventilar els nazis perquè no entressin, o valenta que era aquesta dona perquè no poguessin agafar les noies jueves que eren allà dintre. Això una, que ja ho has explicat, però valenta per això, però després vas explicar una nit de Nadal, que també li veus... Què? Una nit de Nadal. Ah, sí, sí, sí. Ho pots explicar? Sí, home, això ho explica molt bé la Remei Oliva, que era una de les mares que va estar a la maternitat d'Elna, que jo penso que aquest fragment és per mi el millor de tota la història, perquè l'Elisabet era molt detallista. Sembla mentida, perquè per una banda era molt freda, el seu caràcter germànic feia tenir una distància amb les coses, però a la vegada era molt detallista i llavors va pensar que el dia de Nadal havia de ser una cosa molt especial. Tots hem passat Nadals tristos, a mesura que anem posant anys cada cop som més tristos, ja ho sabeu. I ella sabia perfectament que el Nadal seria molt trist en l'exili. I això va fer doncs, que els hi preparés una sorpresa a les mares i no les va deixar entrar en el menjador fins que ella no va tenir a punt doncs, tot el que havia preparat. Aquell dia els va fer pollastre rostit, els va preparar una taula plena de garlandes, les mandarines les va fer servir despalmatòries, posant espelmes dins les mandarines, les pomes, va posar doncs, a cada cadira el nom de cada mare i llavors els va preparar un paquetet que ell havia demanat a Suïssa, una mena de canastilla, que diuen les mares, que dins d'aquest paquet hi havia doncs, uns poucs pel nen, un gessedet pel nen, una manteta, unes galetes, uns confits, i llavors tot això ho va preparar-ho amb molt d'amor i amb molt de carinyo. Esclar, aquelles dones que venien d'aquest drama, trobar una persona que els hi prepara aquell Nadal, és que el primer doncs, són moments, quan obren la porta i veuen aquella taula tan ben parada, amb aquells paquets, amb aquelles garlandes, amb aquells espalmatoris, amb les taronges, amb les mandarines, i primer són crits, exclamació d'alegria, que de seguida acaben totes en silenci, perquè allò fa mal també. Aquell detall, no? Ostres, és que t'acabes emocionant molt. I totes recordaven amb molt de carinyo aquest sopar de Nadal. I jo li vaig preguntar a l'Elisabet, vostè recorda aquest sopar de Nadal? Recorda aquests Nadals? I em va dir, tant que me'n recordo. Diu, perquè és que era el dia més trist que es podia tenir a l'exili. Havien deixat el país enrere, familiars, hi havien hagut morts. Per tant, jo intentava posar una mica d'amor en aquell Nadal, no? I això demostra la capacitat d'ella de poder que aquella casa fos una illa de pau enmig d'un oceà de destrucció, com deia ella mateixa. Tu com veus les fotografies d'aquí? Mireu, aquesta fotografia dels nens dins la banyera, és que això no us sembla que estiguin en guerra, m'enteneu?
aquesta més amunt, la cara d'aquesta mare amb aquest nen petitó, ja veieu que està en un llit arrambat en un passadís que no té cap luxe, però és que poder aconseguir aquestes imatges que denoten aquella realitat, això no fa qualsevol persona, no només has de tenir la capacitat d'afrontar tots els problemes que et vinguin i de solucionar-los, que, ojo, els problemes eren els nazis, sinó que també tens temps per poder fer aquests petits detalls. Clar, jo no sé si mai algú m'ha fet una taula tan ben parada com aquesta dona, m'enteneu? Ostres, és que quedes molt sorprès quan veus aquestes coses i realment quan a mi la mare, la Remei Oliva m'ho va explicar, jo em vaig fer un fart de plorar com m'ho va explicar, perquè és que veus la imatge, no? Que aquesta dona doncs feia això. Mireu aquesta cara d'aquest nen, és una nena, perdó, d'aquesta nena amb ella. La nena es diu Isabel, ella era la seva madrina. I aquesta nena no l'hem pogut trobar, mai. Ella m'ho va demanar moltes vegades. Jo l'he buscat i buscat i buscat i buscat i no la trobo. I ella abans de morir em va dir, mira de trobar a la Isabeleta, mira-la de trobar, perquè és la gran protagonista d'aquesta història i no l'hem trobat mai. I mira que m'he fet un fart de buscar-la. Però esclar, la foto de dalt és l'hora del pipí. Veieu? És que... Aquests nens són nascuts aquí perquè et semblen una mica més grans, no? Potser? Sí, aquests nens més grans, aquesta no, aquesta estaven allà va estar 2 anys. Normalment les mares estaven entre 1 mes i mig, 2. El que passa que aquests nens més grans, el que passava és que eren els germans grans que anaven amb la mare embarassada, m'enteneu? Aquesta d'aquí, aquest nano, no va néixer a la maternitat, però anava amb una mare que estava prenyada. I per tant, doncs, l'Elisabet no només va salvar els que van néixer, sinó tots els que anaven, la torna, que deia ella, no? La torna vol dir les mares embarassades amb el nen petit al costat d'abans, no? I clar, tots aquests nanos també van ser salvats. D'aquests 597, jo en conec 290, 291 em sembla, o alguna cosa així, no me'n recordo ara. Però són gent que ara tenen 70, si va néixer el 39 o el 44, doncs fem la resta, no? Per tant, són gent que encara poden ser vius, i tant que són vius. I en conec bastants, no? I esclar, molts d'ells doncs, no són conscients de que van néixer aquí com un privilegi. Per què? Perquè són fills de vençuts. Mireu, n'hi ha un d'aquests que a mi m'ha impressionat molt. Tinc temps per explicar això? Sí? Com va anar allò? Com va anar? Sí, com van fer la revista Sapiens, TV3 va fer una prèvia, TV3 va fer una prèvia en el seu Telenotícies Migdia i va dir: demà la revista Sapiens treu a la llum la història inèdita d'una dona que va salvar 597 nadons a la maternitat d'Elna. Un d'aquests nens de 70 i pico d'anys estava veient la televisió, es diu Víctor, i li va dir a la seva dona: què diu? D'una dona que va salvar els nens a la maternitat d'Elna? Ell havia nascut a la maternitat. Per què? Perquè la gent que ha nascut a França sempre té el certificat de naixement a la butxaca, perquè el necessita tard o d'hora, o perquè s'ha de casar, o perquè de canviar d'adreça, o perquè un moment o altre ha de decidir si és ciutadà espanyol o francès. Per tant, sabia que havia nascut a la maternitat d'Elna perquè tenia el certificat a la butxaca, però no en tenia ni idea de que algú li havia salvat la vida, ni idea. L'endemà se'n va anar al quiosc a buscar la revista Sapiens i va començar a llegir tot aquell drama, la gent que es moria en aquella platja, els nens i aquestes fotografies i l'arribada de l'Elisabet amb la seva maternitat d'Elna. Es va buscant a la llista, dia, mes i any, nom i cognom. Estava a la llista, ell era un nen d'Elna. Acabava de descobrir una cosa del seu passat que desconeixia totalment. Estava molt desorientat. Se'n va anar a veure la seva mare, que estava en una residència, i quan va arribar amb la revista a la mà, que tenia aquesta fotografia, a la portada, li va dir: mare, el que posa aquí és cert? Aquí diu que jo soc viu gràcies a aquesta dona. I la seva mare va reconèixer al moment a la senyoreta Isabel i li va dir: sí, si tu ets viu, jo també és gràcies a la senyoreta Isabel. I el senyor li va preguntar: i com és que no m'ho havies explicat mai això? Diu: no t'ho havia explicat mai perquè em feia vergonya. Vergonya li va dir? Vergonya de què? Diu: vergonya d'explicar-te tot el que ens havien fet. Vergonya d'explicar-te fins a quin punt ens havíem hagut d'arrossegar per tirar endavant.
I li va dir, a més, tu ets un fill d'un vençut, i els vençuts no teníeu passat, no teníem passat. Aquell home es va quedar molt trastocat i em va localitzar a l'Autònoma i per telèfon m'explica això. Jo recordava que en aquelles fotografies que havia escanejat n'hi havia una que sortia el petit Víctor. De Víctor és un nom que no era massa usual en aquella època i recordava que hi havia una fotografia que sortia un Víctor, perquè l'Elisabet posava les fotografies amb el nom de cada persona que sortia a sota. I mentre em parlava, jo anava buscant la fotografia en el meu ordinador fins que va sortir la que buscava, la del Víctor. I es veia una senyora amb el nen en braços i posava Esperança amb el seu petit Víctor en braços. I li vaig preguntar, Víctor, pari un moment, dic, la seva mare per casualitat es diu Esperança? I em va dir, sí, com ho sap? Dic, perquè em penso que tinc una fotografia que surt vostè. Ella es va mig enfadar i em va dir, com és que vostè té una fotografia meva? Vostè no té per què tenir una fotografia meva, en tot cas l'hauria de tenir jo i no pas vostè. Dic, miri, forma part d'un passat que vostè desconeixia, dic, però si vol li puc fer arribar, li puc enviar, la pot venir a buscar, el que vostè millor li vagi. I em va dir, ara vinc. Molt bé, va venir. Jo estava amb el Soler Sabater aquell dia. Estàvem tots dos en allà i vaig deixar la fotografia en l'ordinador, com ara. Aquell home va entrar sense trucar a la porta. Va entrar i va veure de seguida la fotografia en l'ordinador. S'hi va apropar i em va dir, soc jo i és la meva mare. Aquell home es va començar a posar a plorar com un nen. I me recordo que el Soler Sabater em va dir, mare de Déu senyor, és el primer que trobem i tots plorem. Jo plorava, ell plorava, el Soler Sabater plorava i deia, ens en falten encara 596 i ja plorem. I finalment va acabar dient, però en quin país vivim que jo me n'assabento del meu passat per una revista, em va dir. Dic, la seva mare li ha explicat molt bé, vostè és un fill d'un vençut i els vençuts no teníeu passat. M'enteneu? Venim d'un silenci antic i molt llarg i és tota una realitat. Un dia estava dormint a casa a la 1 de la nit o a les 2 i sona el telèfon. M'hi vaig posar pensant que passava alguna cosa i sento una veu lluny que em diu Assumpta Montellà i vaig dir sí. Diu, usted a mí no me conoce, pero sé que me está buscando. Soy un niño de Elna y le llamo desde México. Uala, vaig pensar, Déu-n'hi-do. I així hem anat trobant gent, a vegades en conferències com ara. Sempre hi ha algú que s'aixeca i diu soc nen, un nen d'Elna. Acaba d'explicar la meva història. Ara tothom ja coneix la maternitat d'Elna, però com vam començar no, la coneixíem 4 gats. La casa de Monsieur Charpentier, la que hi havia a la piscina, la de la maternitat, quan jo vaig acabar el llibre, li vaig portar el llibre i li vaig dir, miri senyor Charpentier, gràcies, li porto el llibre, li dedico i li demano només que tingui una mica de paciència. Vindrà gent a veure la casa, vostè mateix. Al cap d'un any em truca i em diu, tenim un problema. No és que no vingui gent, no, venen a tocar sencers. I no sé què fer. Em trobo gent a la piscina, em trobo gent a l'escala, no sé què fer. I van dir, doncs anem a veure el senyor Nicolás García. I el senyor Nicolás García, com a alcalde d'Elna, que Déu-n'hi-do la valentia que va tenir, va comprar la casa. I ara és un museu municipal que es pot visitar. M'enteneu? Mireu sí que d'aquella història tan petitona se n'han sortit de coses. M'enteneu? Per tant, jo penso que val molt la pena. Abans li deia amb ell, jo faig gairebé cada dia, faig conferències d'aquestes a les escoles, que és on s'han de fer. M'enteneu? I quan li pregunten als nanos, què us emportaríeu a l'exili? Primer em diuen coses tontes, que si el mòbil, i què us han portat en el mòbil? Que no veus que no tindries bateria, se't moriria el mòbil? I em va dir, si se me muere el mòbil me muero. Digo, pues te mueres. Fins que al final acaben entenent. I un et diu, jo m'emportaria fotografies, jo m'emportaria una harmònica perquè sense música no sap res, i avui n'hi ha hagut un que m'ha deixat sense paraules. Sabeu què m'ha dit que s'emportaria? Em diu, jo m'enduria una fava. Dic, una fava de què? Tu saps aquelles faves dels tortells de Reis? Em diu. Dic, sí. Diu, doncs, des de ben petits, els nostres pares ens diuen que quan surt el tortell de Rei, cada germà tenim una fava. I jo m'enduria una fava d'aquestes que guardo de quan era petit, perquè quan sigués lluny la fava a la butxaca em faria recordar les nits de Rei de casa. Uah. I he pensat, li d'anar al profe, en aquest li poses un 10 abans de fer l'examen, perquè aquest s'ho ha guanyat. S'enduria una fava, una fava. Per tant, doncs, no està tot perdut, ni molt menys, ni molt menys. Perquè realment quan veus els estudiants que t'escolten i que et segueixen i que pregunten i que queden desorientats però que a la vegada
els estàs punxant perquè pensin i reflexionin. Avui amb lo de la fava ja he sopat, tu. És que ja m'he quedat ben tranquil·la. Jo crec que ara que estem una mica més alegres ho podem deixar aquí perquè sortim una mica. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Recordeu que la setmana